Hola, petits grans lectors! Avui he sortit a passejar. Això de passejar a mi és que m'agrada molt i aprofitant que estem en el lloc on estem, he gaudit d'aquest hort. M'agraden molt i molt. I què millor que un bon llibre per ajudar-nos a fer un hort amb nens. Aquest és el que us presento avui. I no us penseu que només serveix per fer horts molt i molt complicats, sinó que també ens serveix per fer horts al balcó de casa. Ja ho sabeu, a l'eBiblio. I mentre segueixo passejant, em trobo amb aquest paisatge tan i tan bonic, com podeu veure, acompanyada de cavalls. I em ve al cap una nova píndola. La píndola és El meravellós planeta Terra. Un llibre fantàstic que ens ensenya com és el nostre planeta, la seva natura i els animals que viuen en ella. Ja ho sabeu, esteu preparats per llegir-lo? Vinga, animeu-vos! I ara que sóc aquí, al final del meu passeig, us vull recomanar una última píndola. Es titula Què és un río? I ens parla d'un viatge que fan un nen i la seva àvia per diferents rius de tot el món. En ell ens explicaran històries, anècdotes i fins i tot alguna endevinalla. Espero que aquestes píndoles us hagin agradat i que el passeig que he fet amb la vostra companyia també. I que la natura i els animals us acompanyin en les properes lectures. Una abraçada i ens veiem ben aviat. Fins la propera!